Està clar que un estudi et permet fer coses des de zero, no? I en canvi, una casa, la casa ja et dona coses. Pots dir que és millor o pitjor, per nosaltres és personal, és diferent. Ens agrada que soni cada habitació d'una manera. I aquí doncs, hem aconseguit el mateix, un so diferent. Trobo que l'entorn d'un músic és molt important a la seva música, almenys en el nostre cas ho és. I sempre acabem anant a lo més senzill, no? Vull dir, acabem parlant de coses com el cel, els animals, els arbres, perquè aquestes coses ja tenen molt a dir, no? Les nostres lletres són rurals, perquè és el que veiem. En la ciudad te inspirarías de otra forma, ¿no? Pero con otro vocabulario en las letras, con otra forma de componer. El hecho de grabar nosotros en casa es por pura necesidad, ¿no? Porque ni siquiera las discográficas hoy en día casi te ofrecen una grabación del disco. Era necesidad de tener un sitio donde ensayar todos juntos, encontramos esto. És part també de les nostres gravacions i la nostra música, el lloc on es grava. Per exemple, quan vivíem al Bruc, doncs allà gravàvem un menjador que era gros i tenia un so particular, no? I això pues, té un paper important al caràcter d'una gravació. El principal avantatge és el fet de que podem anar gravant el nostre ritme. Mantem una pissarra amb cadascú, la feina que ha de fer per la gravació, molt casolana, però en una forma de treballar, ya ves que permite una mica de calma. Mucha gente nos ha dicho, no se podrían hacer canciones así si no se os viera como una familia, ¿no? Que estáis en la misma casa. Y desde luego, si no viviéramos juntos, no tendría la calidez que puede tener ahora las canciones. La canción nace así, nace entre ellos dos. Uno saca un punteado que mola, ella pone una melodía, luego encuentra la letra, llegamos aquí y todos añadimos todo esto. Perquè surge a la vez indiscriminadament i sin orden. Jo soc molt de composar amb la guitarra perquè és el meu instrument. Després el piano també té un paper important amb el grup. I després el banjo i l'ukelele pues, són instruments que també serveixen molt per iniciar una cançó. Es la base de una canción, ¿vale? A partir de este punteadito, pues Luis se le ocurre una letra, una melodía. The other day I went to the garden center and bought another packet of those lovely apple seeds. El proceso es ese, ¿no? O sea, empezar nosotros dos a crear una base con alguna idea y entonces es hacemos una presentación oficial, digamos, ¿no? En el local ensayo, donde cada uno, pues, repitiendo la misma estructura, van encontrando. Si quieres alargarlo, acortarlo, repetir alguna cosa porque te haya gustado especialmente esa frase, o pues sí que quedamos en una estructura para no liarnos. Pero normalmente es totalmente libre todo lo que hace cada uno. Y en silencio, básicamente. And if I can show it to grow right up into
cada uno tiene su instrumento principal. Pero sí que nos gustan mucho los cacharritos, ¿no? Pues això és un instrument hindú, l'origen és l'harmònium. És una barreja d'acordeó i de gaita, per fer ambient, per la meditació. Pot sonar molt tètric. I molt infernal. Fet a l'omnicord, una mena de cinte per... Em sembla que en principi estava fet per gent gran. Cintes per aquí, la caixa de ritmes, que també és sampler, que faig servir sobretot per tema d'efectes, un theremin per aquí muntat, joguines d'aquestes infantils que estan bastant catxondes. Bueno, hem buscat un sistema que és bastant immediat. Estic segur que això es nota moltíssim, sobretot amb les últimes coses que hem fet i així. Mm. El fet de que una persona, en un moment d'inspiració, pugui posar-se a gravar. Pues bueno, aquí tenim el nostre petit estudi de gravació. De moment ho fem tot amb un sol micro. És un gravador digital, Tascam. Després tenim altres històries, com aquest gravador, amb una gravadora de caset. Això és una gravació d'un company nostre que es diu Missing Leads. Buscava un so molt lo-fi, llavors el que vam fer és gravar-lo amb un bon micro i al mateix temps gravar amb això i després fer una mescla de les dues tomes. Aquesta sala ja no està feta per gravar música, però ja té condicions perfectes perquè soni bé. Té un sostre molt baix de fusta i el terra de parquet pues, també ajuda molt. No? La placa que teníem al local, si s'ha de gravar una guitarra, doncs a lo millor aquesta paret que tenim aquí muntada la portem cap aquí i fem el quarto més petit. O si s'ha de muntar una bateria, doncs ho ampliem i amb el que tenim aquí, adaptem. El tema dels peluches és una qüestió de so. Sona millor perquè així el so queda més acoixinat. Aquí el Juanjo, que és el sorollista del grup, va gravar unes copes. Vale, aquí tenim una copa, una altra copa, i una altra, vale? Llavors això són tres notes. Perquè aquestes notes encaixin quan fem la mescla d'aquesta cançó. Es tracta d'anar movent. Sí? Un, dos, i un, dos, tres, i... Ja saps que no faig mai cap i que la feina m'agrada. Jerry 1403, la festa que m'entombré. Nosaltres que sigui tècnic de so. Hem comprat una gravadora, hem llegit les instruccions, com funciona. Realment hem après a gravant discos. I des del primer que vam fer, ja, nosaltres ja ho consideràvem un disco, sonés bé o malament.
realment hem après a fer coses fent-les.